Dins les onades. Una història temporal, perquè el temps del rellotge no existeix i l'altre, l'etern, el que cap en un segon dels convencionals, aquest és el temps que vivim de debò i on sempre ha viscut la Júlia. Assegudeta sobre la tovallola de platja, embadalida davant la mar, amb els seus ullets de nina de mesos, Júlia havia parat de plorar. De 4 grapes, va acostar-se fins a la vora de la mar, llepar l'aigua i somrigué. La reconeixia. Tenia el mateix gust que les seves llàgrimes. Era un flirteig. Primer, la mar s'insinuava a llepades breus. Després, ella hi accedia i es donava tota. Es lliurava a la mar en el seu capussar-se. De nou, la soledat ja li anava bé. Un nou amor esperava la Júlia. El seu segon amor, ara sí, un mariner. El desencís s'espolsa com aquell que es treu la sorreta de la platja després d'un bany. Però amb ferides obertes és fàcil que una o altra pedreta resti dins. Júlia! No hi és a l'espigó. Entra en el penyó. En surt. Júlia! S'atura a la barcassa. Júlia! Corre entre els amarratges. Sent com ell la crida. El vent li porta el seu nom. Júlia! Entrada la nit, es llença a l'aigua. Només ella i l'estela de la lluna sobre el mar. Un mar sense estels. Neda a poc, entorn del far. Descansa quan plora. Neda una mica més quan s'asserena. Ella era dins la mar quan el xiulet del tren li digué adéu. Ho sabia. No calien les paraules.